Hola, em dic Jordi Casamajor i en aquesta nova càpsula us vull parlar de la cartofília, que és l'estudi pròpiament dit de les postals o cartes postals. Estaria una mica emparentat amb la filatèlia o la numismàtica i molt amb la fotografia antiga, que és el meu interès. El meu àmbit és el col·leccionisme i l'exposició que us faré, breu, és una mostra cronològica del món de la carta postal, de les cartes postals a Andorra. Sempre a través d'exemples de la meva pròpia col·lecció de postals antigues. El que us presentaré no pretén ser un estudi exhaustiu, és més aviat una petita mostra d'exemplars que he triat per considerar-los interessants, estètics i curiosos. I com que l'àmbit és molt extens, aturaré la presentació fins a les edicions de postals de l'any 1936. Les primeres postals editades en temàtica andorrana són, sens dubte, les edicions Pi Oliver de Perpinyà, l'any 1902. Hi ha molt espai al voltant de la fotografia perquè el text, a les primeres edicions postals, s'havia d'escriure al recto i al verso era només per l'adreça. Podem veure aquí el nom de l'editor, Pi Oliver Perpinyà, i la imatge, la fotografia editada és Andorra la Vella. En aquesta primera edició de postals d'Andorra podem contemplar la fotografia aquí, poste de carabineros a la frontera hispano-andorrana de la Farga de Moles. Aquesta imatge bucòlica està titulada L'Envalira, a Andorra. Unes postals avui en dia encara se'n poden trobar, però són bastant difícils d'adquirir i també són de les més cares. Guillem de Plandolit, que potser us sonarà més, també va autoeditar postals d'Andorra. Les més antigues que es conserven d'aquest autor andorrà porten data de 1904. Aquí veiem una postal amb la Casa de la Vall i ell mateix escrivia el nom del que fotografiava. Santa Coloma. Aquí una fotografia feta postal de la plaça d'Andorra amb un ball de la Sardana, suposo, un ball rodó i sobreimpressionat Andorra plaça. D'aquestes edicions que va fer Guillem Plandolit vull destacar aquesta que fotografia el Garrot Vil de Casa de la Vall. Ell mateix signa aquí, al racó, G. Plandolit, amb data de 11 del 8, aquesta, i un fragment del segell. Aquest autor també va ser dels primers que va imprimir i editar el que s'anomenen postals multivistes. Fixeu-vos quina meravella de postal record d'Andorra, la tipografia i les diferents imatges que va publicant amb una mateixa postal. En aquí el raconet és la que hem vist abans del ball de la plaça d'Andorra. José Claverol, de la Seu d'Urgell, i pare del conegudíssim fotògraf i també editor de postals Valentí Claverol, comença a editar postals d'Andorra l'any 1903. Aquí veieu José Claverol, Seu d'Urgell i República d'Andorra i la imatge fotografiada, que en aquest cas és Canillo. Un altre postal de José Claverol amb en camp i aquí el campanar de Santa Eulàlia.
Aquesta d'aquí és una vista de República d'Andorra, Andorra la Vella. Aquí està el nom. Fixeu-vos, tot el solar de Nadal, tot el solar d'Andorra, encara ple de feixes cultivades, eh? Imatges irrepetibles. I aquí Sant Esteve, el campanar, destacant a la imatge. Una altra imatge de José Claverol de les Escaldes. I la Massana. L'editor Màrius Pons de Begés també va fer una, avui buscadíssima per la seva raresa, col·lecció de postals andorranes. Aquí hi ha el nom de l'editor, el signe editor MP. I aquesta imatge també molt maca, l'entrada d'en Camp, venint des d'Escaldes, Santa Eulàlia, i una dona amb una espècie de ruc entrant cap a la població. C. Freginals va editar aquesta única postal d'Andorra l'any 1908. On ell escriu el text Torre de Casa de la Vall. Els molt coneguts editors i edicions de postals, potser de les més conegudes en aquesta època, estem parlant de les edicions La Buix Frères de Tolosa. Van editar postals de temàtica andorrana des de l'any 1908 fins a l'any 1945. Aquesta d'aquí és de la plaça d'en Camp. Ells van fer una sèrie que estava titulada Le Pirineu i es dediquen a fotografiar tots els poblets dels Pirineus francesos, Andorra, la Cerdanya. I aquesta imatge que van fer del Consell General d'Andorra. Ens queden documents i testimonis com l'interior en aquesta postal del santuari de Meritxell. Tot això es va cremar. Què ho posa? Vall d'Andor, interior de la capella de la Nostra Mare de Meritxell, lloc de peregrinatge molt freqüentat, La Buix Frères. Germans La Buix també tenien predilecció per fotografiar personatges de la vida quotidiana andorrana, com aquests nens que porten aquests matxos. Aquest d'aquí que és, crec que és Cisco de Sants, eh? El padrí del conegut aquí a Andorra i estimat Cassià Rajol. D'acord? Traginers d'Andorra, amb aquesta postal colorejada. Mai estem parlant en aquesta època encara de postals de color. Sempre postals en blanc i negre i en tot cas li donaven algun toc de color a les impremtes per fer-les més atractives. Aquí veiem una imatge irrepetible de Soldeu. I aquí l'editor seqüela Convés, Damine Les Bains, França, va editar aquesta única postal que més que una fotografia és un gravat on hi ha la Casa de la Vall i un grup d'andorrans abillats de l'època fent algun tipus de ball pla, sardana, etc. Domingo Rodríguez de la Seu va editar una petita col·lecció de postals l'any 1910. Aquesta d'aquí, titulada Camino d'Andorra, frontera de Puente Internacional. És el pont que fa de frontera amb Catalunya. Obradors i Boixadera, un altre editor que fa una col·lecció de postals d'Andorra molt ben editades, amb el text a dalt, oi bé que és Obrador i Boixadera, i amb daurat
el text de la imatge. Andorra la Vieja, Casa de la Vall. Aquestes també són bastant difícils de trobar i molt valorades. Fixeu-vos, aquí ja ho ve el text sobreimprès en aquesta postal d'Andorra. Postal aèria, això és la Casa de la Vall, tot el casc antic d'Andorra, Sant Esteve, i el text amb daurat. És una edició potser de les més acurades que trobem en aquesta època de principis de segle XX a Andorra. L'editor de Barcelona, que va fer un gran tiratge enorme de tots els pobles de Catalunya amb moltes postals, molt ben documentat i molt conegut, va ser Àngel Toldrà Biazo. Aquí hi ha les seves inicials, ATV. Fixeu-vos que la de la sèrie que té ja és la 2278. I va venir aquí a Andorra i va fer una sèrie de postals molt, molt, molt ben fetes. Aquest senyor tenia ja un cert interès en els enquadres i una idea artística de la fotografia. Fixeu-vos aquí la Creu Grossa, Andorra la Vella i les dones que caminen al camí. Una vista magnífica, panoràmica, sobre en camp. En camp és això d'aquí petit, quasi no es veu res. Fixeu-vos el nucli d'en camp a l'any 1916. I aquí fotografia Àngel Toldrà Biazo, l'església de Santa Coloma i la de Sant Andreu d'Andorra la Vella. Les edicions La Meravella de la Seu d'Urgell també va fer una edició força important i aquí veiem una imatge, la número 13 de la sèrie de color Andorra en camp, vista general, i és molt curiós aquestes postals que hem dit colorejades, que els llosats de les cases que haurien de ser de llosa, per tant grisencs, la impremta, suposo, de Barcelona, que produeix l'edició, les fa de color vermell, com si fossin teules inexistents en aquesta època aquí a Andorra. És una curiositat que he volgut comentar d'aquesta postal d'en camp. Això també és l'edició La Meravella. Aquí, si es pot veure, no sé gaire bé, ho poso aquí, Ediciones La Meravella, Seu d'Urgell. Una imatge de Canillo, Sant Serri de Canillo, aquí al mig de la fotografia. Seguim amb La Meravella i la carretera de la frontera de França, com rege la imatge amb el cotxe que suposo que devia tenir el fotògraf per anar realitzant aquestes fotografies. I aquesta d'aquí, de l'última sèrie que va fer, La Meravella, sempre a República d'Andorra, el número que correspon a la postal, el text, entrada de població, això és Andorra la Vella, ja ho veiem clar, i aquesta és l'última edició que va fer amb postals ja anomenades glaces. Aquesta postal també és de La Meravella, de la Font dels Comtes de Sant Julià, que encara es conserva igual, al voltant no, els carrers, bueno, encara manté encara bastant l'aspecte d'antiguitat aquesta part de Sant Julià, amb una dona amb uns colladers i un senyor, un pagès, amb una aixada. Ara passem a les edicions de Fototípia Tomàs de Barcelona, que edita postals d'Andorra l'any 1928 i fa servir clichés de Guillem Plandolit. Per tant, les fotografies són de Guillem Plandolit, ara no les edita ell, les fa editar per Fototípia Tomàs. Una imatge d'Andorra la Vella, Andorra la Vella vista parcial, el bisbe i els delegats francesos, suposo, amb els consellers a la Casa de la Vall, una imatge del Consell i Sant Joan de Caselles. Això també és de Fototípia Tomàs, i aquí ho posa, Pont de la Margineda. Passem ara a veure postals de l'editor d'Aspet, de Foix,
que va fer una edició curta i, per tant, en el món de la cartofília, els col·leccionistes vol dir diners, vol dir com més rara és l'edició i més poques edicions se'n van fer, vol dir postals més cares. Aquestes edicions, molt ben fotografiades, són bastant difícils de trobar. Aquí posa el nom de l'editor fotògraf J. Despet. Això també és Despet, en camp, l'església. Aquest editor, anomenat Basulló, de Tolosa, va editar la seva col·lecció de postals andorranes l'any 1929. Aquí veiem Andorra, diverses vistes d'Andorra la Vella. Un home llaurant amb els bous. Aquesta dona aquí, amb el cavall, sembla una núvia andorrana acabada de casar. I aquesta imatge es titula El fruitaire, segurament un venedor ambulant de fruites a Andorra. Un altre editor signa les postals edicions a Rossell i Fill. Aquí veiem una mostra d'Andorra, una imatge jo trobo bastant bonica, estudiada i enquadrada, presa des d'un balcó amb la casa de la vall al fons. Rossell, que signa les postals, i a la dreta, en aquest cas, es va desplaçar al pas de la casa, encara no hi ha res, només hi ha la caseta de duanes. I aquí posa, en aquest cas és a Rossell i el seu fill, Rossell i Serra. Va publicar una postal amb una mostra de segells andorrans bastant curiosa. I per acabar aquesta primera època daurada de la història postal o cartofília a Andorra, l'any 1936 l'Esquí Club Andorra edita un conjunt molt interessant de postals relacionades amb la neu. Aquí aquesta postal es titula Coma del Porc Blanc. Sempre és amb l'Ira, la majoria de les imatges estan preses en aquesta zona, i aquí l'editor A. Menéndez, que deu ser el fotògraf, i edita Esquí Club Andorra. I aquí, Xalet d'en Valira, i al fons, el Circ dels Peçons. Una magnífica imatge de A. Menéndez, Esquí Club Andorra. Bé, espero que us hagi agradat aquesta mostra que us he preparat sobre cartofília andorrana, sobre castes postals. La mostra són postals de la meva col·lecció. Veieu que a mi la cartofília i la fotografia antiga és un tema que m'interessa molt, que m'apassiona. Però en aquestes càpsules no hi cap tot. Necessitaríem un espai molt més gran per veure tota l'evolució i la història de les cartes postals d'Andorra. De moment és tot. Espero tornar a repetir que us hagi agradat.